Em preguntes si conec aquest carrer. La teva veu, el telèfon, sempre em transmet energia. A l'Evital. Et dic que sí, tu i el carrer. Una combinació de jeroglífic. Mentre silencio el que ve després, un com vols que no conegui aquest carrer, si tu sabessis, el meu preferit. Tu dius coses que en aquest moment ja no segueixo. Com fer-te arribar sense temps tot el que més aquest carrer? Avui hi dinarem, dius, si tu vols. Hi ha coses que mai no podem dir, com el presagi de la teva veu, avançar la de les cambres on m'aculls, o l'ànima d'un carrer conegut de sempre, d'abans d'anar-hi per primer cop. Quan va ser el primer cop? No hi ha record, només sentiment de pertinença. D'on ve? Mai no desxifro d'on ve. Sempre que hi vaig procuro que no hi hagi cotxes, ni massa gent. Hi ha hores propícies, moments tranquils en què les cases, totes immenses, s'obren, respiren, amaguen rastres propers. No sé quin secret cap dins l'ombra d'aquest carrer que abraça un trajecte alliberador. Els records no recorden, són una promesa fins al carrer Major. Ens hi trobarem, a les 3, repeteixes. T'escolto, sempre m'ofereixes espais de vida que voldria viure i que tu em regales sense saber. Petits espais de retrobament lluny del món, de sentit. Et diria, em dones la llum que m'identifica i l'aire que omple tot el meu cos. Et diria, potser el sol als meus cabells mentre dinem, amb espais per tants silencis. Potser només quan tu anomenes aquest sol i em demanes si em molesta. No tens gana? Vols una altra cosa? Potser el traç i la certesa de la fugacitat dels dies. Jo hi arribaré molt abans de les 3, penso. A propòsit, vull caminar una estona pel carrer. Tornar a resseguir el laberint que sempre s'estén damunt les pedres. Descansar les invisibles veus, perdudes, però no oblidades. Balconades i ferros forjats que interroguen cantonades. Sent l'espai de la ciutat que apareix a les revistes de viatges i llibres de rutes. Indrets que adquireixen una altra dimensió dins del text perquè la distància els allibera. Ser dins d'aquesta distància que sempre salva. Salvada perquè em fas lliure, tu, en aquest espai, caminar pel carrer que em converteix també en invisible veu. Una nit, una dama baixava descalça a l'escala d'un pati interior, els cabells trenats. No se sent ni un pas. Baixa a poc els esglaons agafada a la barana. La foscor ha començat a deixar pas a les primeres clarícies, presagis de llum pressentida. La dama s'asseu, no fa res, és allí, sempre la veig. Imagino el soroll que fa la immensa porta en obrir-se. Només aquell soroll, i ella, a l'escala com una ploma atzarosa, atrapada al carrer perquè escolta els renills insistents d'un cavall. Em vaig posar a escriure del soroll de la immensa porta en obrir-se. Al terra hi havia una lluent armadura, encara hi és. Mentre camino buscant l'entrada de la casa, m'envies un missatge. Et llegeixo el telèfon. Faré una mica més tard, ara no puc parlar. El lligam estret és més estret. Somric. Faré una mica més tard, dius. No sé què vol dir una mica més. Una mica de tu, una mica del carrer, una mica del temps. Quin temps? Que ja ens apropa. L'armadura és aquí, davant la dama que tampoc no pot parlar. Ha conegut el combat i ha entrat al jeroglífic. Coneix bé el carrer.